Ara estem en aquell lloc que és un dels més antics de Mediona. Crec que data des de l'any 1500 i algo. Les cases més velles és el poble aquest, que són quatre aquí. Diguéssim. I aleshores ha anat evolucionant de mica en mica. Ara no sé si hi ha 8 o 10 famílies que viuen. Diguéssim, aquí tenim un restaurant. Llavors hi havia un ferrer, que no sé si ja encara treballa o no treballa, que un ferrer diguéssim, es feia reixes i feia portes i feia d'això. Llavors, una mica de més cap allà, tenim una casa que diguéssim, fan, tenen cavalls que fa per més aviat per gent que estigui malalta. Aleshores, diguéssim, més el que tenim, que no sé si hi ha 4 o 5 cavalls. I aquella noia pues, és la que fa una miqueta de terapeuta, diguéssim, per tota la personal. I aleshores, diguéssim, aquí, diguéssim, és un, si veieu, pues, hi ha una gran vista, que és molt maco. Per això dic que aquí estem voltats, acabem, estem quasi a l'indat de diversos termes.